Montajes Pedro Castellano renueva su tienda ofreciendo un nuevo catálogo con grandes novedades, como las ventanas con rotura de puente térmico, toldos, mosquiteras y todo lo necesario para tu hogar. Solicita tu presupuesto gratuito. Ofrecemos financiación y los mejores precios de fábrica. Te esperamos en Vía del Sport número 43, Sant Andreu de la Barca. El darrer dia de Festa Major serà el divendres 16 i Martorell té preparades activitats per a tots els gustos i edats. La jornada començarà al Museu Municipal Vicenç Ros, on es realitzaran visites teatralitzades, una experiència que permetrà als visitants descobrir la història del museu de la mà de personatges amb una oportunitat única per visitar el passat de Martorell d'una manera entretinguda. Les entrades es poden adquirir a través del portal entrades.martorell.cat. A les 12, a la plaça de l'Església acollirà la Festa de l'Escuma Boja. Aquesta activitat convida a ballar i submergir-se en una espectacular bromera. Es recomana portar banyador, xancletes, tovallola i fins i tot unes ulleres de natació per gaudir al màxim de l'experiència. A la tarda, a 6:45, els jardins de l'Enrajolada s'ompliran de música i bon ambient amb el tardet de Festa Major, una sessió de tarda amb música i barra a preus populars. Més tard, a 7:45, el Parc de la Sínia serà l'escenari pel concert de Sardines en Llauna, un grup ballassà que combina rock, reggae i reggaeton per fer ballar i cantar a tothom. També hi haurà l'inflable d'aigua més gran del món per refrescar-se de la calorada tarda d'agost. Al vespre continuarà amb l'espectacle de circ Yeurbayu, de la companyia Vacas, a 10:45, seguit per l'actuació de la cantant Julieta a les 11, una de les figures més destacades de la nova escena de pop catalana. La jornada culminarà amb el Flashback Vaparí Tour 2024, a 1:45, amb una sessió dels DJs i locutors del moment que prometen ser la festa més potent de la nit, tot al carrer Josep Vilar. La Festa Major de Martorell no només és una celebració de diversió i cultura, sinó també un impuls per al comerç local, que es veu reforçat per l'afluència de visitants i les múltiples activitats que promouen l'economia del municipi. Gaudiu molt de la Festa Major 2024.